Hola, benvinguts a un nou Llibres que inspiren. Avui us porto aquest llibre de Gabor Maté, que és un metge canadenc, i el llibre es titula El mite d'allò normal, trauma, malaltia i sanació en una cultura tòxica. La premissa del llibre és que vivim en una cultura que afecta de manera negativa el nostre estat de salut, tant físic com mental, com emocional, com espiritual, perquè Gabor Maté té una concepció de la salut que és una concepció de salut integral, que ho engloba tot. El que ell diu és que existeixen dos tipus de trauma. Un seria el trauma en majúscules, que és aquest trauma amb conseqüència d'haver patit una violència o un abús extrem, i l'altre és un trauma en minúscules, que és un trauma que patim tots els que vivim en el món capitalista, en la cultura occidental avui en dia. I que té a veure amb aquesta pressió d'aquesta cultura que ens demana que siguem i que ens comportem de maneres poc saludables i que acaben tenint un efecte nociu sobre la nostra salut. Malgrat que s'inverteixen milions i milions i milions en salut i en benestar, cada vegada hi ha més malalties cròniques. I el que fa Gabor Maté és reflexionar sobre el perquè d'això, però a més ho documenta amb molts anys d'experiència, 4 dècades d'experiència com a metge, i amb molts estudis científics que s'han fet on es relacionen, per exemple, determinats trets de caràcter personal amb determinades malalties cròniques. Jo el que faré serà agafar uns quants fragments d'aquest llibre que tocaran, que s'apropen a allò que a nosaltres ens interessa, que és la filosofia de l'espiritualitat, i que s'apropen a conceptes que ja coneixem de la filosofia del ioga, i els comentarem una miqueta per veure en quin punt aquest llibre i d'altres coses que us he anat explicant es van trobant. Doncs som-hi. Diu Gabor Maté: si trauma comporta una desconnexió amb el jo, té sentit dir que estem col·lectivament inundats d'influències que ens exploten i reforcen el trauma. Estem enredats perseguint coses de tot tipus que ens atrauen no perquè són necessàries o inspiradores o edificants o perquè ens enriqueixen o donen sentit a les nostres vides, sinó simplement perquè obliteren el present. La consciència del moment present ha esdevingut quelcom a témer. I de què va la pràctica de ioga? Va de presència, va de justament consciència en detall del moment present. Diu Gabor Maté, la consciència del moment present ha esdevingut quelcom a témer. L'etapa tardana del capitalisme és experta en proveir productes per a aquest sentiment de por del moment present. De fet, gran part del seu èxit depèn de que l'avenc entre nosaltres i el present, que és el nostre tresor més preuat, es faci més i més gran. Els falsos productes i distraccions artificials de la cultura de consum estan dissenyats expressament per omplir aquest forat. El que es perd és la capacitat d'endinsar-nos en les textures o sensacions del moment, de relaxar-nos prou per donar-nos el ritme d'un episodi o trobada personal, seguir el fil del pensament o de les sensacions sense saber on ens portaran, aturar-nos prou temps per poder reflexionar o contemplar. En definitiva, del que se'ns distreu és de viure. En definitiva, del que se'ns distreu és de viure. Això toca molt a casa, oi? Això ens toca molt a casa, perquè la pràctica de ioga va justament de fer aquesta exploració dels paisatges interiors, de refinar l'atenció per poder copsar cada vegada coses més subtils i de mantenir-se totalment present en l'instant, en l'experiència del moment.
Moltes vegades us parlo jo d'aquesta exploració dels paisatges interiors, i aquí hi ha una manera, que ja la faré meva, que ell diu que és molt bonica, que es perd la capacitat d'endinsar-nos en les textures o sensacions del moment. Aquest concepte de textures el trobo molt bonic, perquè realment dona aquesta sensació de que aquesta informació sobre que el món interior és vast, infinit, divers. Seguim. Podem accedir a l'alliberament per mitjà de, fins i tot, un modest autoescrutini. La voluntat de qüestionar moltes de les veritats a les quals ens aferrem, o qüestionar certs punts de vista que les fan semblar tan reals. Aquest qüestionar-se també és una part clau de la pràctica de ioga o de la filosofia del ioga. Si no ens qüestionem, ens quedarem amb allò que ja sabem, acceptarem que allò que ja sabem és la realitat i no aprendrem res, no avançarem. Per tal d'avançar i d'aprofundir en aquesta recerca que el ioga ens demana, és important que ens qüestionem. I Gabor Maté està dient que per assolir un estat de salut és important qüestionar-se aquelles creences que tenies. I fins i tot és important canviar el punt de vista. Aquest canvi de mirada, canvi de punt de vista, és molt important i és una d'aquestes coses que estem intentant sempre fer en ioga. Aquest obrir-se a tenir noves experiències, que fins i tot siguin experiències que no has tingut mai i que t'informin d'una nova manera de relacionar-te amb els altres, mirar el món, etc. Continua Gabor Maté. Totes les meves relacions. Sovint he sentit aquesta benvinguda al visitar comunitats de nadius de Canadà. Aquesta frase, tal com jo l'entenc, totes les meves relacions, aquesta frase, tal com jo l'entenc, fa referència al lligam multidimensional de l'individu amb el món sencer, incloent gent, des de parents propers fins a desconeguts dels vius als ancestres, i també les roques, les plantes, la terra, el cel i totes les criatures. Les cultures antigues van entendre fa molt temps que existim en relació amb tot, ho afectem tot i tot ens afecta. I aquí Gabor Maté cita la Bhagavad Gita quan l'avatar diví Krishna declara: aquells que es veuen en tot i tot en ells viuen en la saviesa. O els conceptes de correlació interdependent del budisme, que les nostres ments i cossos individuals estan íntimament lligats, és bastant senzill de copsar, és a dir, que les nostres ments i cossos individuals estan íntimament lligats entre ells, és senzill de copsar, però menys obvi, però veritable també, és que aquests compendis cos-ment són forjats en gran mesura per factors externs a nosaltres. Malgrat que el focus de la medicina moderna en l'organisme individual i llurs processos interns no és erroni, omet quelcom vital: la influència fonamental dels medis mental, emocional, social i natural en els quals vivim. La nostra biologia és interpersonal. I això és fantàstic, perquè allò que hem estat dient des de la filosofia del ioga, o diguem les filosofies orientals, que és que tot és u, hi ha una unitat i simplement som diferents manifestacions d'aquesta unitat, digue-li consciència pura, universal, o per algú seria divinitat, ell el que fa això és extrapolar-ho al tema de la salut i dir que només podem atènyer la salut si tenim en compte que realment nosaltres no som éssers aïllats de la resta del món. Com més aprenem, més sabem que la nostra salut és conseqüència complexa de totes les nostres relacions i no només de les més properes, família, amics, parelles. Thich Nhat Hanh, gran monjo budista, va assenyalar durant molt temps el concepte d'inter-esse. No és merament que som, sinó que intersom. No hi ha entitats separades, va escriure Thich Nhat Hanh, només manifestacions que depenen les unes de les altres per ser possibles.
Ens equivocaríem si desterréssim aquestes observacions al reialme de les creences místiques. I aquí, clar, haig d'introduir el concepte de klesha i el concepte de smita. Els kleshas en ioga són els impediments, els destorbs que ens trobem en el nostre camí de cerca espiritual, de transformació personal. Un d'aquests kleshas és smita, que seria aquesta noció de que som éssers, cadascú de nosaltres, éssers separats de la resta del món o de la resta de l'existència. I això els sutres de Patanjali ja ho recullen, com tants altres textos de la filosofia ioga i també de la filosofia oriental en general, que és, com he dit, aquesta noció de que tots som u i que sentir que som éssers totalment independents és un gran impediment per l'evolució espiritual, per la transformació. L'experiència, diu Gabor Maté, és el que determina com el nostre potencial genètic s'expressa finalment. D'això és del que va el camp de l'epigenètica. Els processos epigenètics actuen sobre els cromosomes, entregant i traduint missatges del medi que diuen als gens què fer, sense alterar en cap mesura els gens en si mateixos. Els gens responen al medi, sense senyals mediambientals no podrien funcionar. La vida per nosaltres no seria possible sense els mecanismes epigenètics que encenen i apaguen gens en resposta a senyals que provenen de l'interior però també de fora del cos. Per tant, una comprensió completa de la malaltia i de la salut demana un punt de vista molt ampli del mot medi, un punt de vista biopsicològic. De fet, seguint aquesta premissa, Gabor Maté es pregunta: i si la malaltia és, de fet, no una entitat fixa, sinó un procés dinàmic, expressiu, de vides reals en situacions concretes? Malgrat que és natural en nosaltres, els humans, adaptar-nos i sobreviure en tota mena de medis, no ens trobem en òptimes condicions ni en bona salut en tots els medis. Alguns d'aquests ambients, físics, emocionals o socials, faran que la salut sigui difícil de preservar o que sigui un luxe pels qui tinguin sort més que no pas la norma o quelcom disponible per la majoria. Avui dia, la cultura pressiona el desenvolupament humà de manera no saludable des del moment de la concepció, portant-nos cap a una normalitat que des de la perspectiva de les necessitats i l'evolució històrica de la nostra espècie és totalment aberrant. Les normes culturals poden manifestar-se en la nostra fisiologia. Fixa-t'hi, què diu, com s'aventura Gabor Maté, diu: les normes culturals poden manifestar-se en la nostra fisiologia. El caràcter social, que és el caràcter nucli comú a la majoria dels membres de la cultura, on els valors del sistema i les expectatives del sistema els arribem a confondre amb els propis. Alguns dels aspectes de caràcter social de la nostra cultura són separació del jo. La fugida d'un mateix pot ser alimentada per un sistema educacional conformista i basat en la competició, per expectatives socials d'encaixar i la necessitat de ser acceptat pel grup i l'ansietat pervasiva induïda per la societat sobre l'estatus personal. Fixeu-vos-hi bé, està dient que tenim una cultura que provoca aquesta separació del jo. Què és el que el ioga està cercant? Justament aquesta comunió amb el jo essencial, vertader, profund, inamovible, etern. La fam de consumisme. Estem parlant dels aspectes del caràcter social de la nostra cultura. Hem dit separació del jo i ara la fam de consumisme. Conseqüència d'una convicció d'insuficiència alimentada culturalment, esdevenim addictes al consum. Convicció d'insuficiència. Mai som prou,
Això, tenim una cultura que ens està dient constantment que mai som prou, que no ho fem prou bé. I finalment diu, com a característica del nostre caràcter social, passivitat hipnòtica. La llibertat real rarament va més enllà de les fronteres d'allò que és socialment acceptable. Sabem que l'estrès crònic afecta enormement la nostra salut física i emocional. Els principals determinants de l'estrès van des d'allò personal a allò cultural. Som, de fet, éssers biopsicosocials. Factors generalitzats d'estrès són incertesa, conflicte, manca de control, manca d'informació. Una societat que alimenta aquestes condicions, tal com ho fa el capitalisme, és una societat gran generadora d'estressants que afecten la salut humana. En una cultura atomitzada i materialista, es força a la gent a prendre-s'ho tot de manera personal, a veure els seus problemes de salut física i mental, la seva mala sort o fracassos, com quelcom que els pertany només a ells. No reconèixer les condicions polítiques i econòmiques com quelcom rellevant per la salut i la felicitat individuals és l'aspecte clau de l'ideologia materialista. I això, tornem a aquest concepte, aquest cleixa, aquest destorb, impediment pel camí del ioga, que és Smita, el sentir-se separats, tenim una cultura que està reforçant constantment això, fins al punt de culpabilitzar-nos quan tenim dificultats, les coses no ens van bé, quan tenim malalties, ja siguin físiques o mentals. I veiem que tota noció espiritual passa per una noció de comunió amb tot allò que existeix, no només amb els éssers humans. Qualitats com l'amor, la confiança, la cura, la consciència social i el compromís són víctimes inevitables d'aquesta cultura. Però quins són els aspectes vitals de qui som? Què necessitem per tenir salut? Necessitem un sentiment de pertinença, de relació i de connexió. Autonomia, sentir que tenim control sobre la nostra vida. Competència. Competència en el sentit de sabers. Autoestima genuïna, no vinculada a èxits, reeiximents, possessions o validació per part dels altres. Confiança, sentir que tenim els recursos personals i socials per sostenir-nos al llarg de la vida. Propòsit, valor, transcendència, saber que som part de quelcom més gran, que no pas les nostres preocupacions egòtiques, ja sigui aquest quelcom més gran, clarament espiritual o simplement universal, humanístic o fins i tot la natura. I aquí tornem al moll de l'os de les filosofies orientals, de la filosofia ioga, aquest sentiment de que no som només aquesta ment pensant, sinó que som quelcom més gran, malgrat que de vegades ens costi o sigui difícil copsar-ho, tenir experiències d'aquest som quelcom més enllà d'aquest cos físic, d'aquesta ment pensant. De fet, en els Yoga Sutras de Patanjali es parla d'un dels... Quan parlem de yamas i niyamas, si no, mireu-vos el capítol de filosofia, o quan parlem de Kriya Yoga, es parla de Ishvara Pranidhana, que és aquesta dedicació a la pràctica justament a aquest quelcom que és més profund, o el jo superior. I la manera que jo proposo de fer-ho és moltes vegades aquest connectar amb la intuïció, amb aquest saber que ja existeix i que moltes vegades passem de llarg, no l'escoltem, però ja hi és aquest saber intern. Tant la nostra salut social i individual com la nostra salut física depenen de la connexió. Desconnexió, alineació, soledat, pèrdua de sentit vital, pèrdua de propòsit, pèrdua de connexió amb un mateix, estan esdevenint quelcom altament estès en la nostra cultura.
tornem-hi, aquesta sensació de separació. La solució és retornar a la connexió, a sentir que som part de... Clar, després d'haver presentat tot això, jo doncs, no us he explicat tantes altres coses que ell diu, no? De quina manera aquesta cultura afecta també de manera esbiaixada en funció del gènere, la classe, la raça i tantes altres coses que ell explica. I ell es pregunta, com curar-nos, doncs, en aquest context? I llavors puntualitza o explica. Quan parlo de curar-se, de sanació, em refereixo a un moviment natural cap a la integritat. Moviment natural cap a la integritat. Que totes les nostres parts estiguin unides i no disgregades. Que tots els diferents nivells estiguin units i no disgregats. Salut és quan el procés d'unir-nos amb les qualitats interiors que encara viuen dins nostre com a possibilitats inherents i que fan que valgui la pena viure. Principis sanadors que han servit per molta gent. Ens diu l'autenticitat. L'autenticitat passa per acceptar-nos totalment. Aquesta capacitat de sentir quan quelcom ens fereix o quan tenim por de ser nosaltres mateixos en determinades situacions ens permetrà progressivament tenir l'oportunitat d'escollir no trair-nos o trair les nostres necessitats. Aquest realment ser autèntic, no emmotllar-se al caràcter social del que hem parlat abans, sinó ser realment autèntic, tenir en compte les necessitats pròpies, els desitjos i no trair la nostra veritable essència. Com a segon aspecte per la salut, ell parla d'autonomia, la capacitat de prendre lliurement responsabilitat per la nostra existència i totes aquelles decisions que afecten la nostra vida. El dret d'avaluar les coses lliurement i plenament i d'escollir en base a pressentiments reals que es veuen afectats per allò que el món, que no es veuen afectats per allò que el món espera de nosaltres, ni allò que dicta el condicionament personal adquirit. Ui, és que aquí hi ha moltes coses que fan relació amb coses que hem explicat de la filosofia ioga. D'entrada ell diu escollir en base a pressentiments reals. En anglès ell diu gut feeling, que jo penso que la millor traducció justament és el pressentiment, i és aquesta connexió amb aquest saber ja intern que tu pots decidir quin és el teu camí o quina és la teva resposta a una situació determinada, diguem-ne la malaltia, malgrat el que l'status quo estigui dient. Aquest confiar en aquest saber intern, en els teus pressentiments i no deixar-te endur per allò que els altres diuen. Això és molt important, tenir aquesta fortalesa de mantenir-te en confiança amb aquella informació que ve de l'interior. Això és una de les coses que estem fent constantment en la pràctica de ioga, adquirir confiança en aquella informació que ve de l'interior. Òbviament també diu escollir en base a pressentiments reals que no es veuen afectats per allò que el món espera de nosaltres ni per allò que dicta el condicionament personal adquirit. I aquí entrem a un d'altre dels temes importants, que és que a vegades ens creiem que som aquest personatge que ens hem anat fent al llarg del temps perquè ens ha sigut útil, però que en realitat la nostra veritable essència no és això, i la pràctica de ioga va de descobrir qui som. Una altra eina per la sanació, enfadament. En el seu estat natural i saludable és una defensa
de límits, que s'activa quan ens sentim amenaçats físicament o emocionalment. És una resposta del moment que no s'allarga en el temps. Ens serveix per mantenir salut i equilibri. I això està bé, perquè de vegades en aquesta cosa molt new age sembla que no podem tenir emocions, que no ens podem enfadar, que no podem estar tristos, que no. Doncs sí, sí que podem. I de fet les emocions en determinats moments són útils. El problema és quan les emocions perduren en el temps, però com a una emoció del moment poden ser realment molt útils. I ell pensa que és important que siguem capaços d'expressar-les, perquè si no, el que estem fent és mentir-nos a nosaltres mateixos, per acomodar-nos a allò que el món espera de nosaltres. Per exemple, que no ens enfadem mai, que sempre somriem, que sempre siguem amables. Acceptació. Aquest és un dels grans de la pràctica de ioga, Santosha, santosha, acceptació. Permetre que les coses siguin com són. No és resignació. En lloc de resistir-nos a la veritat o negar-la o fantasiejar per evadir-nos, ens comprometem a simplement restar amb aquesta realitat, establint, per tant, una relació alineada amb el moment present. Establint una relació alineada amb el moment present. Presència i acceptació van sempre donats de la mà. Acceptació, que en Santosha en diem, que en ioga en diem Santosha, és un dels preceptes bàsics de la pràctica de ioga i respon justament a això. Estiguem experimentant, vivint el que estiguem vivint en el moment present. No es tracta de reaccionar, no es tracta de criticar i jutjar. És acceptar. Això és així, és acceptar els fets, això és així. Ara, en aquest moment, no vol dir que no canviarà, no vol dir que sempre serà així. I aquest no està en resistència amb el moment present, amb aquesta experiència, ens allibera enormement. Acceptar també com de difícil és acceptar, no negar cap part de l'experiència. Però acceptar no és tolerar, podem acceptar-ho sense tolerar-ho. Que estigui passant no vol dir que hauria de passar. I la següent eina és la compassió. La següent eina per la salut és la compassió. Compassió que requereix empatia, l'habilitat de copsar i entendre el sentiment de l'altre. Els sentiments de l'altre. I dins de la compassió diu, compassió de curiositat i comprensió. Tot existeix per un motiu, i el motiu és important, la compassió del context, la voluntat d'entendre el per què abans de buscar el com, preguntar-se amb claredat per entendre l'arrel de per què les coses són com són. I això demana paciència, curiositat i coratge. Compassió del reconeixement, que tots estem afectats per les mateixes tribulacions i contradiccions. Reconèixer la nostra comunalitat, si no ens deshumanitzem. El reconeixement d'aquesta comunalitat com a camí cap a la reconnexió. Compassió de la veritat. Quan treballem per curar els nostres traumes, apareix inevitablement el dolor. Per això, molts entrem en la negació, la supressió, la repressió, la racionalització, la justificació, la memòria borrosa i diversos nivells de dissociació del moment present. La compassió de la veritat reconeix que el dolor no és l'enemic. De fet, el dolor intenta avisar-nos que quelcom no va bé. Curar-se és, en certa mesura, desaprendre que hem de protegir-nos del nostre propi dolor. Requereix coratge. Requereix coratge. L'evasió és una de les coses que més ens agraden. Quan alguna cosa m'incomoda, quan alguna cosa em genera patiment, faig veure que no existeix, em poso una pel·lícula durant 4 hores, una sèrie durant 4 hores per evadir-me d'aquesta incomoditat, d'aquest dolor que estic sentint. La pràctica de ioga ens demana aquesta presència absoluta, hi hagi el que hi hagi, i no sentir que el dolor, el que ell diu, no sentir que el dolor és el nostre enemic. No, ha vingut aquí per explicar-nos que alguna cosa no va bé i amb una mica de sort entendrem què és allò que hem de canviar, que no sempre és tan fàcil de veure, però si no ens ho mirem no ho trobarem mai, no? Això és evident. I finalment diu la compassió de la possibilitat.
La possibilitat està connectada amb molts dels grans dons de la humanitat. El misteri, la sorpresa, la meravella, la incògnita, la imaginació, qualitats que ens permeten mantenir-nos connectats amb allò que no podem necessàriament provar. És responsabilitat nostra alimentar aquesta connexió. I aquí entrem en aquesta dimensió d'allò que sentim que és més gran que nosaltres, però que no podem palpar, tocar. És possible acceptar la vida tal com és, tenir l'autenticitat per cercar la nostra veritat en cada situació i l'autonomia per escollir la nostra resposta a allò que passi. I llavors diu, el gran poder que té l'autotransformació. De fet, la sanació passa per canviar les creences sobre qui som i sobre l'univers. Segur que quan vam fer el llibre de Ravi Ravindra, l'ànima peregrina, us vaig anomenar una frase que ell diu, que és aquest freedom from the known, alliberar-se d'allò que ja coneixem. Això és molt important. Aquest alliberar-se d'allò conegut és molt important, perquè si pensem que ja ho sabem tot, avui no aprendrem res i, per tant, la transformació, digue-li sanació, no és possible. I aquí entrem en un altre dels cleixes, impediments, destorbs en el camí del ioga, que és Abhinivesha. Abhinivesha es tradueix molt sovint per por a la mort, literalment seria aquest desig de continuïtat, aquesta inèrcia, que tot segueixi exactament com està, perquè tenim por del desconegut, ens espanta allò que no coneixem. Però cal tenir el coratge d'embarcar-se en un camí que no saps cap on et portarà, a descobrir nous territoris, i això sempre requereix una mirada nova. Perquè la transformació, sanació, sigui possible. Concepte d'Abhinivesha. Hauríem de poder transcendir Abhinivesha, que és aquest desig de continuïtat. Diu, en aquest sentit, la malaltia es pot entendre, en el sentit de la transformació, la malaltia es pot entendre com a mestre que ens empeny a qüestionar-nos tot allò que crèiem i sentíem sobre nosaltres mateixos i quedar-nos només amb allò que serveix la nostra integritat. Gabor Maté no diu que sigui desitjable estar malalt, sinó diu, en el moment que la malaltia arriba, podem decidir que la malaltia ens faci de mestre i que ens serveixi justament per fer aquest procés de qüestionar-nos coses i finalment decidir quedar-nos només amb allò que ens serveix per la integritat. I llavors diu, tu no ets la teva personalitat. La teva personalitat és una adaptació. Molt important, diu també, el cos té memòria. Tot allò que fem, aquelles maneres, aquells automatismes davant de coses que ens passen a la vida, que responen a un caràcter o una personalitat determinada, que és la que ens hem anat forjant al llarg dels anys, afecten el nostre cos i el cos té memòria. Per tant, és important desfer tot això. La personalitat i la pèrdua de la nostra naturalesa essencial no és personal, és endèmica de la nostra cultura. Per tant, això ens passa absolutament a tots, perquè vivim en una cultura que no potencia l'essència i l'autenticitat, sinó més aviat al contrari. Històricament parlant, la recerca del veritable jo, més enllà de les capes limitadores de la ment, ve de lluny. Ioga, ioga, ioga. La indagació compassiva és l'eina que ell proposa per la sanació. Una exploració oberta que requereix humilitat, acceptant que no tenim encara la resposta o fins i tot
que encara no ens hem fet les preguntes adequades. Això requereix obertura, paciència i generositat. La compassió és una actitud, no un sentiment. L'actitud inesgotable de no jutjar allò que estem notant. Fixa-t'hi, l'experiència, notar, el moment present, està passant aquí, ara, en aquest instant, ens porta de nou a fer aquesta observació equànime del moment present, que requereix afinar la capacitat de percepció, i per tant la nostra eina és l'atenció, que demana presència i acceptació del moment present tal i com es presenti. Tot això són coses que estem treballant constantment en la nostra pràctica de ioga. I fins aquí, però potser us llegeixo l'últim paràgraf per veure com tanca ell el llibre. I el tanca de la següent manera. 2 últims paràgrafs. Tot comença per despertar-se. El concepte de despertar espiritual ja el coneixeu també, que és aquest despertar a la nostra veritable naturalesa, a la nostra essència natural, per utilitzar termes de Gabor Maté. Tot comença per despertar-se. Despertar a allò que és real i autèntic en nosaltres i al nostre voltant i allò que no ho és. I aquí faig un incís, perquè quan parlem de cleixes, que avui n'hem estat parlant, impediments, el primer i principal cleixa, que és la mare de la resta d'impediments, és la ignorància, que en ioga en diem, en sànscrit es diu avidya, i aquesta ignorància justament és aquesta ignorància de confondre el que és real pel que no ho és. Qui soc per qui no soc. Avidya. Tot comença per despertar-se. Despertar a allò que és real i autèntic en i al voltant de nosaltres i allò que no ho és. Despertar a qui som i a qui no som. Despertar a allò que els nostres cossos estan expressant i allò que les nostres ments estan suprimint. Despertar a les nostres ferides i als nostres dons. Despertar a allò que hem cregut i allò que, de fet, valorem. Despertar allò que ja no tolerarem i allò que ara podem acceptar. Despertar als mites que ens han mantingut lligats i a les interconnexions que ens defineixen. Despertar al passat que ha sigut, al present tal i com és i en el futur com podria ser. Despertar especialment aquest esvoranc entre el que la nostra essència demana i allò que el normal demana de nosaltres. Despertar especialment allò que la nostra essència demana i allò que el normal demana de nosaltres. I acaba, ara sí, ultimíssim paràgraf. Hem sigut beneïts amb una oportunitat molt especial d'anar desgranant mites tòxics de desconnexió amb nosaltres mateixos, els uns amb els altres i amb el planeta. I podem portar allò que és normal i allò que és natural, mica en mica, cada vegada més a prop. És una tasca pels segles, una que ens pot redimir del passat, inspirar el present i apuntar cap a un futur més brillant i més saludable. I ara sí, aquí ho tanco. Gabor Maté, fantàstic, meravellós llibre, moltíssima informació en aquestes 500 pàgines
I recordo el títol del llibre, El mite d'allò normal, trauma, malaltia i sanació en una cultura tòxica. Doncs res, ens veiem a la propera, espero que l'haureu gaudit i que passeu molt bon dia. Adeu!